Hola, soc l'Andreu Escolà, fisioterapeuta de l'Hospital de Móra d'Ebre i em dedico principalment a la rehabilitació domiciliària. Ens repartim per àrees bàsiques de salut amb diferents companys i el que es pretén amb aquest servei és arribar a aquells pacients que, o bé pel tipus de patologia o per diferents circumstàncies, no poden realitzar el desplaçament que els implicaria rebre el tractament de forma ambulatòria. Gràcies a la coordinació amb tot l'equip de rehabilitació, es dona una atenció ràpida al pacient i el fet que aquest estigui a casa seva dins el seu entorn natural permet establir uns objectius més adaptats al seu dia a dia i fer un tractament més personal i individualitzat. I aprofitant avui que és el Dia Mundial de la Fisioteràpia per posar en valor la tasca que fan tots els companys en diferents àmbits d'atenció per aconseguir una màxima autonomia i funcionalitat dels usuaris.